soc Marina Llompart i avui vos llegiré 2 fragments d'aquest llibre, La passió de la Jeanette Winterson, traduït per Nadolus Udina i publicat a Edicions del Periscopi. Té 2 històries bastant paral·leles, així que vos llegiré el principi de la primera part i el principi de la segona part. Primera part, l'emperador. Napoleó era aquell que sentia tanta passió pel pollastre que feia treballar els cuiners dia i nit. Quina cuina aquella! Hi havia aus en tots els estats de despulla, algunes encara fresques i penjades d'un ganxo, d'altres que giraven lentament a l'ast, però la majoria formaven piles d'ossos perquè l'emperador anava per feina. Que estrany ser tan esclau d'una potència. Va ser la primera comesa que vaig tenir a l'exèrcit. Vaig començar retorçant colls i prop després ja era l'encarregat de portar-li la safata fins a la seva tenda a través del fang. Jo li queia bé perquè soc baix. Em vaig fer il·lusions. No li queia malament. No li agradava a ningú llevat de Josefina, i a ella li agradava si fa no fa com li agradava el pollastre. Ningú de més de 1,58 m no ha servit mai l'emperador. Tenia servents petits i cavalls grossos. El cavall que s'estimava més feia 17 pams d'alçada, amb una cua que podia donar 3 voltes a un home i encara en quedava per fer-li una perruca a la mà. Aquell cavall feia mal d'ull i hi havia hagut tants mossos morts a l'estable com pollastres a la taula. Inici de la segona part, la dama de piques. Hi ha una ciutat envoltada d'aigua, amb canals que fan de carrers i avingudes i en camins secundaris plens de fang que només les rates poden travessar. Si et perds, cosa que és fàcil, pots trobar-te al davant d'un centenar d'ulls que fan guàrdia davant d'un palau ronyós de sacs i ossos. Si trobes el camí que buscaves, cosa que és fàcil, pots trobar-te una dona vella en un portal. Et dirà la bona aventura segons la cara que tinguis. Aquesta és la ciutat dels laberints. Pots sortir cada dia del mateix lloc per anar al mateix lloc i no anar mai pel mateix camí. Si ho fas, serà per error. El nas del rastrejador aquí no et servirà de res. El curs que vas fer per aprendre a llegir la brúixola et serà inútil. Les instruccions que dones totalment convençut als vianants els farà arribar a places les quals mai no has sentit a parlar, a canals que no surten als plànols. Encara que vagis on vagis, el lloc és sempre davant teu, no pots anar-hi mai tot dret. No hi ha drecera, vol d'ocell que et permeti d'arribar al cafè, que és just a l'altra banda de les aigües. Les dreceres són per on van els llats, a través de forats impossibles, per cantonades que semblen dur-te pel camí oposat. Però aquí, en aquesta ciutat variable, cal despertar la fe. Amb fe, tot és possible. Corren veus que els habitants d'aquesta ciutat caminen sobre l'aigua. I encara més estrany, que tenen els dits palmats. No tots, només els barquers, un ofici que és hereditari. Així és la llegenda. Recordeu de donar suport a la vostra llibreria i bon Sant Jordi. Moltes gràcies.